Bona tarda. Més d'un centenar de persones s'han interessat aquest dimecres pels pressupostos municipals per l'any que ve, participant en una sessió que l'Ajuntament ha organitzat al Centre Cívic President Macià. Ha estat la primera sessió d'un procés que dona l'oportunitat als ciutadans d'incidir en les decisions del cicle econòmic anual. Recordem que els pressupostos preveuen un augment d'un 1,5% en impostos i d'un 1,5% més de mitjana en taxes i preus públics. Ampliem detalls, serà després del sumari. El comerç ha centrat el debat a la reunió ordinària de la Comissió Informativa de Desenvolupament Econòmic. La definició d'un model comercial de la ciutat és la gran assignatura pendent. Les escoles AlPI i Joaquima de Bedruna participen al projecte Relaciona't i Creix. Per tercer any consecutiu, alumnes de sisè del Bedruna pugen al Pi per compartir sessions d'educació física i psicomotricitat. Miguel Ángel Salazar encapçala una candidatura alternativa a les eleccions del Club Natació Terrassa. El seu lema és: "Impulsem el natació treballant al present per a un club del futur". L'Ajuntament vol acostar els comptes municipals de l'any vinent a la ciutadania i que aquesta pugui aprendre a interpretar la documentació. El Centre Cívic President Macià ha acollit la primera sessió d'un procés que dona l'oportunitat a incidir en les decisions dels pressupostos. Més d'un centenar de persones s'han interessat aquest dimecres pels pressupostos municipals per a l'any que ve, participant en una sessió formativa que l'Ajuntament ha organitzat al Centre Cívic President Macià. Aquesta és la primera sessió d'un procés que dona l'oportunitat a la ciutadania d'incidir en les decisions del cicle econòmic anual. El tinent d'alcalde de Serveis Generals, Alfredo Vega, ha obert la sessió amb una introducció general als pròxims pressupostos, i que preveuen un augment d'un 1,5% en impostos i d'un 1,5% de mitjana en taxes i preus públics. La taxa de residus augmentaria un 5%. Amb aquesta proposta, la ciutat es manté en la posició catorzena pel que fa a la pressió fiscal entre els 15 municipis amb més habitants de Catalunya. Per la seva banda, un formador de la Diputació de Barcelona ha analitzat uns documents del pressupost per aprendre a interpretar els principals números d'un ajuntament. Primer s'han d'entendre els conceptes i a partir d'aquí entendre com estan classificats els ingressos i les despeses, entendre també la, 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 els diferents documents que integren el pressupost, i si bueno, les inversions, bueno, un cop que entens el, el concepte d'inversió, doncs és, és, és fàcil. El tema del consolidat és molt més complex, és molt més complicat. Finalment, i abans de la participació del públic, l'economista de l'Observatori Ciutadà Municipal, Sergi Cotilles, ha parlat de les auditories ciutadanes com a element democratitzador i de la necessitat d'obrir els comptes públics a la participació. No deixem les qüestions relacionades amb l'àmbit municipal. El comerç ha estat el protagonista en la reunió de la Comissió Informativa de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació de l'Ajuntament. Esquerra, Terrassa en Comú i la CUP han qüestionat que les obertures de l'esclat i de Mediamarc generin tants llocs de treball com es diu, sense tenir en compte els danys col·laterals. El comerç ha acabat sent l'únic tema de debat de la reunió ordinària de la Comissió Informativa de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació aquest dimecres. El cap de l'àrea ha començat la trobada traçant les tres línies estratègiques d'aquest mandat, dinamitzar l'activitat econòmica per generar llocs de treball, facilitar que els aturats trobin feina i coordinar polítiques d'ocupació amb el Consell Comarcal, la Diputació i la Generalitat. Una presentació molt genèrica que ha estat acceptada per tots els grups amb algun matís i que resta oberta a les propostes de l'oposició. Ara caldrà entrar al detall i concretar plans d'actuació per cadascuna de les línies estratègiques. Arribat aquest cert consens sobre els objectius del pla de mandat, Esquerra, Terrassa en Comú i la CUP han qüestionat que les obertures de l'esclat i de Media generin tants llocs de treball com es diu, sense tenir en compte els anys col·lectorals. Les tres forces d'Esquerres consideren que amb aquestes obertures el petit comerç de la zona es ressenteix. Des del govern justifiquen que el mediamarc que va fer mal va ser el de Sant Cugat i que el de Parc Vallès només evita un desplaçament a la ciutat veïna. En el cas de l'esclat, defensen que l'objectiu és que faci de locomotora i acabi potenciant el comerç de la zona com en el seu moment va fer el talló a Sant Pere. Amb el final de la reunió, s'ha arribat a la conclusió que la definició d'un model comercial de la ciutat és la gran assignatura pendent. El president de la comissió, el tinent d'alcalde Miquel Samper, s'ha esforçat en insistir que aquest grup de treball és viu més enllà de les trobades convocades i ha convidat l'oposició a fer aportacions per generar el màxim consens. El president de SECOT, Antoni Abad, no s'ha volgut pronunciar sobre les informacions aparegudes aquest dimarts en què es deia que la patronal Foment del Treball hauria expedientat la patronal Terrasenca per extralimitar-se territorialment. Aquest expedient, segons s'ha dit, podria comportar l'expulsió de SECOT de Foment del Treball. SECOT nega haver rebut cap comunicat oficial en aquest sentit i diu conèixer aquest expedient únicament a través de la premsa des de la patronal ballesana s'opta per la prudència fins que no hi hagi un contacte directe amb foment del treball. De moment doncs, no tenim res a afegir i que, com que ens coneixeu, quan tinguem doncs, eh, posicions o tinguem novetats, doncs us ho farem saber i això doncs, doncs, eh, és el, el, el que vull expressar i, i, i fins aquí també doncs, de tot això n'hem de parlar internament vol dir que tot, tot això ha de fer un, un, un procés i, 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 i de les conclusions doncs en participareu com, com sempre eh? Continuem parlant de la SECOT perquè aquest dimecres la seva seu ha estat escenari de la Unió dels Sectors Metal·lúrgic de Terrassa i Sabadell en una nova federació. La nova Federació Empresarial del Metall agrupa 3.100 empreses i 35.000 treballadors del Vallès Occidental. El seu objectiu és defensar els interessos del metall, guanyar dimensió i cooperar. El sector metal·lúrgic coneix forces al Vallès Occidental. Les dues entitats històriques i referents d'aquest àmbit a les dues cocapitals, la Unió Empresarial Metal·lúrgica de Terrassa i el Centre Metal·lúrgic de Sabadell, han decidit federar-se. Neix d'aquesta manera la Federació Empresarial del Metall, que agrupa 3.100 empreses i 35.000 treballadors de la comarca. Els presidents de les dues entitats, Antoni Abad per part Terrasenca i Carles Garriga pel cantó Sabadellenc, han de aquesta unió en una roda de premsa a la seu de la patronal SECOT. Aquest últim ostentarà la presidència de la nova federació durant els propers quatre anys. Dintre d'aquesta col·laboració que ja teníem, doncs, la voluntat de guanyar, de guanyar dimensió, de cooperar i defensar millor eh, i de manera més conjunta els interessos empresarials del sector metal·lúrgic, així com eh, compartir serveis de valor afegit i reforçar el pes del sector al, al territori del Vallès. El segle XXI, entre Sabadell i Terrassa, i Terrassa i Sabadell, s'està escrivint amb en amb diversos àmbits, i ara també en el de la representativitat metal·lúrgica, amb clau de coordinació i amb clau de cooperació. Els impulsors diuen que la Federació Empresarial del Metall no s'ha creat expressament per fer fotre'n a la crisi, però admeten que en els darrers anys han tancat un 30% d'empreses del sector al Vallès. Tot i així, la metal·lúrgia factura 8.000 milions d'euros l'any a la comarca i els darrers indicadors econòmics conviden a un optimisme moderat. Segons la Federació, es tracta d'una recuperació amb incertesa. La contractació creix i la fase de reestructuració del sector s'ha donat per acabada. Les escoles Joaquima de Badruna i El Pi col·laboren en el projecte Relaciona't i Creix. L'alumnat comparteix sessions de psicomotricitat i gaudeix de les relacions interpersonals. Qui ja ha viscut l'experiència assegura que li ha canviat la vida. Aquest és el tercer curs que l'Escola Municipal d'Educació Especial al Pi i l'Escola Joaquima de Badruna col·laboren en un projecte que s'anomena Relaciona't i Creix. Consisteix en que els alumnes de sisè del Badruna, per grups de 13, Pugen cada dimecres al PI a compartir sessions d'educació física i psicomotricitat amb els set alumnes de secundària d'entre 11 i 16 anys d'aquest altre centre. Aquest dimecres s'ha fet la presentació d'una nova edició del projecte a l'escola al S'han projectat vídeos de la feina feta en cursos anteriors, s'han explicat experiències viscudes i s'han plantejat els objectius d'aquest. Hi han assistit l'equip de mestres i l'alumnat dels dos centres, la regidora d'Educació Rosa Maria Rivera i la regidora de Capacitats diverses i Accessibilitat Meritxell Lluís, entre altres. La iniciativa forma part d'allò que s'anomena escola inclusiva, on la diferència esdevé un factor positiu i un estímul per a l'aprenentatge d'infants i persones adultes. A partir de les diferències podem ser també iguals, és a dir, respectant aquesta diferència, ens ajudem uns, els uns als altres, aprenem els uns als altres i amb això fem camí. És de psicomotricitat, és d'educació física, però hi ha un trasfons tan potent de valors a darrere, de respecte, d'acceptació, que això és, és una meravella. L'objectiu principal del projecte és compartir i gaudir de les relacions interpersonals. Qui ja ha passat per aquesta experiència assegura que li ha canviat la vida i que ha après a practicar l'idioma dels somriures. I dels més petits als més grans, la Biblioteca del Districte II a Can Anglada ha engegat un hort jardí perquè persones grans, usuàries de la biblioteca, puguin relacionar-se entre elles i amb els més joves. Si la iniciativa té èxit, es podria estendre a d'altres districtes. Una vintena de persones grans seran les encarregades de donar forma al jardí del pati interior de la biblioteca. Formen part de l'activitat Jardí de Contes, amb el doble objectiu de donar vida a la biblioteca i alhora fomentar la interacció amb altres usuaris de l'equipament cultural, especialment els joves i els nens. L'activitat forma part del mes de la gent gran i del programa Terrassa Ciutat Amiga de les Persones Grans, amb la col·laboració de la Regidoria dels Serveis Socials i el projecte Horta Comunitària. Els avis són uns usuaris que només fan ús d'un de, de, dels serveis, que és el servei de préstec, bàsicament, i de lectura a sala, i un bon dia doncs, ens va acudir que el jardí podia ser un bon, un bon lloc on, on ells poguessin socialitzar-se, treballar-hi i relacionar-se amb la resta d'usuaris de la biblioteca. Estamos proyectando dividirlo en tres zonas, lo que es la parte de huerto, lo que es la parte de aromáticas y lo que es la parte de flores. Y el proyecto que tenemos es, según las personas mayores que les agrada lo que es lo que es la parte del huerto, eh, agruparlos allí y lo que a las personas les gustan eh, por sectores, vamos. ¿no? La idea es que el jovent pugui veure aquesta transformació de, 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 de l'hort, i hi hagi un professional que pugui acollir el el resultat a través d'uns contes, uns contes explicats, que aquests contes són els que s'explicaran després en el en els nanos. Persones que que lleguen a serveis socials i que i que des de del servei se crea que que les pode venir bé participar en este projecte, van a ser derivades i i bueno, mmm... De momento acaba de empezar la colaboración de servicios sociales con este proyecto, pero la idea es que bueno, si va tan bien como aquí que se pueda exportar a otros distritos. L'activitat d'horticultura es farà els dimecres de dos quarts d'onze a 12 del matí i fins a principis de desembre. Més endavant se'n podrien fer altres edicions per fer-ho extensiu a més usuaris. Diverses escoles del districte segon ja s'han interessat per visitar el jardí i l'hort de la BD2. El 16 de novembre comença el procés electoral al Club Natació Terrassa. A mesura que s'acosta la data, es van coneixent els noms dels aspirants a ocupar la presidència del club més important de la ciutat. Un d'ells és el de Miquel Àngel Salazar, un economista i advocat de 45 anys que encapçala l'altra candidatura alternativa a les eleccions del Natació. Miquel Àngel Salazar, economista i advocat de 45 anys, encapçala l'altra candidatura alternativa a les eleccions del Club Natació Terrassa. El seu equip l'integren 12 persones arrelades a l'entitat i procedents de diferents seccions, com el waterpolo, el natació, el futbol i el bàsquet. Sota el lema Impulsem el natació, treballant el present per un club de futur, el projecte d'aquesta precandidatura es divideix en cinc grans àrees, social, esportiva, de gestió, de formació i d'investigació. El gran abanderat és el soci, ja que volen que torni a ser el centre dels projectes esportius i socials del club. Per impulsar la seva figura, es recuperaran els referèndums i una assemblea de compromissaris més participativa. El soci eh, simplement ha anat venint, no ha estat, eh, no és que no hagi estat escoltat sinó que per les pròpies inèrcies doncs no ha estat eh, suficientment cuidat, per dir-ho d'alguna manera. Que aquelles eh, decisions que siguin estratègiques, que siguin de futur, que siguin molt transversals i que ha passat en el club, creiem que és necessari que es facin amb un nivell de participació molt elevada. Creiem que és important que en aquell moment i per aquella causa concreta el soci pugui tenir la seva. La precandidat L'Estatut de Salazar també vol crear una vicepresidència esportiva, al front de la qual hi serà un esportista de prestigi al club, l'ex-baterpolista Rubén Mitjavila, amb l'objectiu de reafirmar el caràcter poliesportiu del club. Es treballarà transversalment amb totes les seccions i es crearà l'oficina de suport als esportistes i tècnics. Volem convertir l'esport a la ciutat de Barcelona en un referent a l'esport no? d'aquí de la ciutat. Llavors més endavant sí que potenciarem tota una zona a nivell de l'esport d'alta competició, però, com diem, apoyem molt tota la que és la base, eh, perquè és on nutrirem el club en els pròxims anys, és un projecte de sis anys, volem posar una, unes, unes bases molt fermes, donant-li unes eines, nosaltres ens comprometem a, a tenir molta cura de, tota la, de tot el personal en quant a entrenadors, Volem entrenadors que estiguin molt qualificats. L'equip de treball de Salazar assenyala que el model de gestió econòmica de l'actual Junta s'ha ajustat a la realitat de l'època, però que es pot fer molt més. Per això les noves línies d'ingressos no s'han de buscar necessàriament en un augment de la massa social. Tot el seu projecte es pot consultar al seu web oficial. Hola. Doncs precisament un dels directius de l'actual Junta del Club Natació Terrassa, Jesús Cortés, ha decidit deixar la vicepresidència de l'entitat quan falta poc menys d'un mes per a l'inici del procés electoral. Cortés, que va ser president del club durant 18 anys i va deixar el seu càrrec a Rafael Clares, va tornar a la junta directiva el passat mes de desembre amb la missió de portar tranquil·litat i experiència en un moment de crispació social. En qualitat de president d'honor del Natació, Cortés ha manifestat la seva voluntat d'adquirir un paper neutral en aquests comissis, de manera que no integrarà cap precandidatura. Tot i així, vol expressar públicament un seguit d'aspectes que considera capdals de cara al futur de l'entitat i per això ha convocat una roda de premsa per al proper divendres 30 d'octubre. Porque no de ser que tenemos, que se nos hacen, vamos a visitar... I ara futbol. L'entrenador del Terrassa Futbol Club s'ha reunit aquesta setmana amb la junta directiva després de les seves manifestacions a l'acabar el partit a Escó i on va deixar clar que l'equip ara per ara només pot aspirar a mantenir la categoria. David Pirri ha volgut ser clar dient que ara per ara com això, l'objectiu és la permanència. La derrota es coencés totes les alarmes dins les files del Terrassa Futbol Club. Després d'un inici esperançador, l'equip de David Pirri no ha sumat cap punt en les tres últimes jornades i això ha provocat que caigui molts llocs a la classificació fins a col·locar-se 14è, a només dos punts de les places de descens. Diumenge passat, el tècnic del Terrassa, lluny de les pretensions de la Junta Directiva per aquesta temporada, va manifestar públicament que l'equip només pot aspirar a la permanència. El de s'ha reunit aquesta setmana amb el president Jordi Cuesta i amb el vicepresident ideas sportiu y el fons doblas y es señala que las nuevas palabras van ser desafortunadas ellos son los que me transmitieron que no estaban muy contentos con mis declaraciones bueno yo también es cierto que escucho otras declaraciones y tampoco me gustan pero bueno hay que entenderlos también y los comprendo perfectamente y, y es cierto que no fueron en el momento nada afortunadas pero sigo pensando lo mismo que nuestro objetivo es la permanencia yo entiendo las aspiraciones y el deseo de todos y mío primero de hacer playoff y estar haciendo el playoff... pero a día de hoy debemos de ser muy, muy, muy realistas. Nuestro primer objetivo es, en la permanencia. El tècnic del Terrassa demana comprensió a l'afició i que estigui al costat dels jugadors perquè aquests no escoltin de nou xiulets com fa dues setmanes durant el partit contra el Cerdanyola. Nosotros tenemos muchísima fe, tenemos muchísima ilusión en que y vamos a tener, vamos a trabajar muchísimo en darle la vuelta, porque somos capaces y capacitados. Y a la afición solamente decirle que durante el transcurso del partido que esté con el equipo, que esté con los jugadores y cuando el árbitro pite el final, pues que muestre su, su opinión, pues o bien con, con palmadas o con silbidos como, como ellos lo crean. conveniente, pero durante el partido pienso que deben de estar con, con los jugadores. Diumenge visita l'Olímpic un rival a l'alça, el Vilafranca. Uno m'ha venido lesionado y otro no m'ha venido y no m'ha avisado. El govern municipal de l'Ajuntament de Terrassa prepara una proposta de resolució per donar viabilitat al nou projecte del Terrassa Futbol Club. Aquest nou projecte passa per una ampliació del Consell d'Administració i del seu capital social. Doncs bé, tot sembla indicar que això és només qüestió de setmanes, ja que el Club Agarenc ha comunicat que Jordi Cuesta, president d'aquest Consell i també conseller delegat del Terrassa, ha convocat els accionistes a la reunió de la Junta General Extraordinària. Aquesta tindrà lloc el proper 30 de novembre. D'altra banda, i ja més en la parcel·la esportiva, s'han fet oficials els horaris de l'onzena jornada de la tercera divisió, que tindrà lloc el proper dimecres, dia intersetmanal, 28 d'octubre, en jornada, com dèiem, intersetmanal. Els de David Pirri, que visiten l'estadi de Tenim de la Unió Esportiva Figueres, jugaran a dos quarts de nou de la nit. Parc Vallès posa en marxa el primer concurs amateur de curtmetratges per promoure la mobilitat sostenible i segura. El certamen està obert a tothom. Per participar només cal explicar amb un vídeo de 3 minuts com arribar al popular Parc d'Oci. Parc Vallès posa en marxa el primer concurs amateur de curtmetratges, microhistòries i videoselfies Mou-te amb la teva història. L'objectiu és promoure la mobilitat sostenible i segura a partir de la implicació ciutadana. El certamen està obert a tothom. Per participar, només cal explicar en un vídeo de 3 minuts com arribar al Parc d'Oci de manera sostenible, en transport públic, en bicicleta o a peu. Hi ha temps fins al 5 de gener. Hi ha dues categories, una amateur oberta a tothom i una semiprofessional de nivell tècnic mitjà. Els noms dels guanyadors es comunicaran a través de les xarxes socials el 9 de gener. El projecte compta amb el suport de l'Escola de Cinema i Audiovisuals de Catalunya, Decathlon, Finesa i l'Ajuntament de Terrassa. El Mouta, amb la teva història, és un concurs obert a tothom i amb voluntat de creuar fronteres que neix del compromís de Parvallès i dins dels objectius compartits amb la ciutat de Terrassa en matèria de la sensibilització sobre la importància d'aconseguir que les nostres ciutats, la mobilitat sigui cada vegada més sostenible i segura. Creuen en, en, la sostenibilitat, creuen en el medi ambient, creuen en la mobilitat sostenible i aquestes, tant l'acció de fa 15 dies, la pedalada, com aquesta que presenten avui, van en aquesta línia. Entre els premis, una bicicleta urbana, un any de cinema gratuït o un curs cinematogràfic a l'ESCAC, també hi haurà regal sorpresa per als finalistes. A la web mouta.info hi ha tota la informació per participar, les bases del concurs, una zona de recursos, un tutorial i exemples de guions per crear un curtmetratge. Doncs no, ja que parlem de concursos, s'ha prorrogat fins al 21 de novembre el termini per presentar les obres al certamen literari de l'Ateneu Terrassenc. La convocatòria és oberta a tota la ciutadania. El concurs està convocat per l'Ateneu Terrassenc juntament amb el patrocini d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals, l'Ajuntament, la Fundació Mina, l'Institut Industrial i el Rotary Club Terrassa. I continuen les visites que algunes de les escoles de la nostra ciutat fan a les instal·lacions de Canal Terrassa i la ràdio municipal. Es tracta d'una activitat que està contemplada en el programa del present curs dels serveis d'educació de l'Ajuntament. Aquestes visites es perllongaran de forma periòdica al llarg del curs. I avui dijous els ha tocat el torn als alumnes de sisè de primària de l'Escola Sant Llorenç, els que han pogut conèixer de primera mà les nostres instal·lacions. Amb imatges d'aquesta visita escolar, acomidem l'informatiu. Gràcies, bona tarda.